Aquesta pluja de setembre era una de les visitants més esperades a les illes. Tot i que han estat precipitacions irregulars, han arribat a caure 62 litres al Parc Natural de Llevant de Mallorca, 46 a Cala de Bou a Eivissa i 19 a Ferreries, a Menorca. La força de l'aigua pot haver ajudat a tombar aquest arbre de palma i a Calvià s'han tancat bona part de les platges del municipi per mor de la tempesta elèctrica de l'hora baixa. En dues hores han caigut prop de 1.500 llamps. Bon vespre. Feia 4 mesos que no plovia de manera generalitzada a les Illes Balears i és una aigua molt ben rebuda. Avui farem un repàs de la qualitat de les reserves hídriques de les illes. Abans, però, explicarem la que és la notícia política del dia. La presidenta Armengol ha encetat el debat de política general i ha demanat un pacte per lluitar de manera efectiva contra la violència de gènere. També ha advertit que és difícil lluitar contra la saturació turística quan aquesta diu és un fenomen conjuntural. Sí que ha anunciat tanmateix restriccions en el lloguer vacacional i un pla de reconversió de Sant Dureta. El discurs de manco d'una hora ha rebut el suport matisat dels partits del pacte de govern i les crítiques obertes del Partit Popular, Ciutadans i el PSC. La nostra societat no es pot tornar a permetre que els governants mirin cap a un altre costat. Crec que Francina Armengol no pot fer un discurs valent quan no ha fet unes polítiques valentes durant tot l'any. Ho hem vist abans, les primeres pluges importants en 4 mesos poden ajudar a pal·liar la manca de reserves hídriques. Avui hem trobat la cara i la creu de la gestió de l'aigua a les illes. 8.000 veïns de Sant Jordi a Eivissa ja es beneficien de la interconnexió de les desalinitzadores de Vila i de Sant Antoni amb el dipòsit de Saseres. Es preveu que el sistema subministri a la xarxa d'aigua potable 2.400 metres cúbics d'aigua al dia. A Mallorca, però, 10 municipis de l'illa ofereixen aigua corrent no apta pel consum humà. En la majoria dels casos és perquè supera els nitrats. La zona més afectada és la del nucli costaner de Calafiguera-Santanyí. L'agricultura i la ramaderia intensiva són els factors que més contribueixen a la presència de nitrats als pous de Mallorca. Des que l'Ajuntament de Santa Margalida, va reduir el nombre de contenidors en sòl rústic, han proliferat ja els abocadors il·legals. El consistori demana més civisme per tal d'evitar situacions d'insalubritat. A Mallorca, 350.000 tones d'enderrocs d'obra s'aboquen il·legalment segons el sector. La concessionària del servei MAC Insular investiga els casos que van més enllà d'una resta d'obra domiciliària deixada a la vorera del camí. I fa un any que es va revelar que Volkswagen, la primera automobilística europea, havia enganyat els seus clients tot manipulant les emissions dels seus vehicles dièsel. A les Illes Balears, més de 350 usuaris ho han denunciat ja a la justícia. En cap de les reclamacions espanyoles, els tribunals han donat la raó als propietaris dels vehicles. I demà se celebrarà el Dia Mundial contra l'Alzheimer, però avui ja han pogut veure els primers actes de suport a un col·lectiu de més de 6.000 persones a Balears. Per això, fa pocs minuts, l'Ajuntament de Palma s'ha il·luminat amb el color morat. Ha estat a petició de l'Associació de Familiars de Persones que pateixen aquesta malaltia. També s'ha organitzat un cinefòrum sobre la pel·lícula I tu quién eres, per reforçar el paper de la família i dels cuidadors. El temps d'esport, bon vespre. El campió ja és a casa seva. Mario Moll ha arribat avui migdia a Mallorca per celebrar amb la seva família el títol mundial de triatló. La rebuda ha estat emocionant. Moltes han estat les abraçades. Però si qualque cosa ha destacat per damunt les altres, ha estat el somriure permanent a la cara de Mario. L'atleta balear estava alegre i feliç amb la seva medalla. També vol seguir pel camí de l'alegria l'entrenador del Mallorca. I per això Fernando Vázquez traurà dijous a Tenerife el mateix 11 titular que va guanyar el Girona diumenge passat a Son Moix.